Comença el nou curs polític i això significa moguda. De nord a sud, Noruega avui celebra unes eleccions que, si no hi ha cap sorpresa, el Partit Laborista té guanyades. És que tot i que els laboristes van començar l'any amb una bategada molt forta a les eleccions municipals, sembla que avui la coalició d'esquerres podria reeditar el govern. I ara passem a Polònia perquè entra per primera vegada a la llista de països que tenen un PIB de més d'1 bilió. I és que tot sigui dit, aquesta és una història d'èxit inqüestionable. I és que, en deixar enrere el comunisme i entrar dins de la Unió Europea, aquest país ha viscut un creixement econòmic sense precedents. I és que la seva economia no ha parat de créixer mentre alhora també reconstruïen el país. I ja tens perquè reconstruïen el país sent fidels a la seva arquitectura clàssica i a la seva cultura. Res d'edificis moderns sense cap mena d'ànima. I ara passem a França perquè avui el primer ministre francès s'enfronta a una moció de confiança que té segurament perduda. Fins ara els únics que han mostrat suport són els partits del govern, un govern en minoria, que són bàsicament els tres partits de la República en Marxa i els republicans. I és que tota la resta de partits d'esquerra a dreta, és a dir, des del Partit Comunista Francès i la França Insubmisa fins al Reagrupament Nacional de Le Pen, han dit que votaran en contra del govern de Bayrou. I tot això per tirar endavant un pressupost que buscava reduir el deute francès, que és un dels més elevats de la Unió Europea. De fet, alguns comencen a comparar la situació de França actual a la situació de Grècia durant la crisi de l'eurozona. I de fet, fa unes setmanes, François Bayrou, en una entrevista, va declarar que aquest sobreendeutament es deu a una política per satisfer les generacions més grans, els pensionistes, mentre enfonsaven els joves. I és que, siguem clars, l'estat francès no guanya tants diners com gasta. I una de les partides més grans dels pressupostos sempre han sigut les jubilacions. Tot això sumat a que els jubilats són els que més voten i, per tant, els que els partits sempre volen tenir contents per guanyar-se el seu vot, provoca que l'estat acabi endeutant-se més per poder pagar les pensions. Però clar, aquest deute l'acabaran pagant els joves francesos. Sincerament és una situació complicada que a la resta de països europeus també passa, però no en tanta mesura. De fet, quan el canceller alemany deia que l'estat del benestar era insostenible a Alemanya, també apuntava més o menys per aquí. I és que amb una economia que no acaba de reactivar-se és molt complicat fer aquests equilibris econòmics. I abans de la diada haurem d'estar atents a Brussel·les, perquè el dia 10 de setembre von der Leyen realitzarà el discurs de l'Estat de la Unió, on declararà tot el que s'ha fet aquest any i quin és el rumb que prendrà la Unió Europea en el proper any. Tot això mentre es debat amb els eurodiputats. Uns eurodiputats que, sincerament, no té gaire contents amb les últimes accions. És que, per una banda, la dreta del Parlament Europeu no està gens contenta perquè, en general mai està contenta, i l'esquerra i el centre no estan gens content pels pactes de von der Leyen amb l'extrema dreta per frenar les polítiques verdes. Recordem que precisament la política verda és un dels eixos principals de la Unió Europea. Però no us preocupeu perquè tant Nit com jo estarem pendents per portar-vos tota la informació a última hora. Així que si us ha agradat aquest vídeo, no oblideu donar-li a m'agrada i seguir-nos per no perdre més contingut com aquest.